L'Associació Valenciana d'Estudiants de Psicologia ha organitzat, en col·laboració amb l'ADR de la Facultat de Psicologia, un intercanvi d'estudiants amb universitats d'Holanda i Finlàndia. Aquesta iniciativa consisteix en una estada d'una setmana a cada país en la que els estudiants s'endinsen en altres ambients docents, intercanvien coneixements i posen en comú el seu aprenentatge amb estudiants d'altres països. A més, té l'objectiu de fomentar la internacionalització dels estudiants de Psicologia de la Universitat de València, així com fomentar els vincles entre les organitzacions europees d'estudiants. En un principio todo esto se formó partiendo de un grupo europeo que es la EFSA, la European Federation of Psychological Students Association, y fue en realidad pues una idea para poder hacer que los estudiantes conocieran la realidad de la psicología en otros países y promocionar las universidades para que ellos, si en algún momento pudiesen estar interesados, pues tengan un contacto más directo con las universidades. En aquesta ocasió participen 15 estudiants de cada universitat. Del 16 al 22 de juliol, 26 estudiants de les universitats de Helsinki i Utrecht estan a València, on els espera un programa que combina el treball científic, lectures i xerrades amb activitats culturals i d'oci. Por las mañanas tienen talks, lectures, y después de la comida, pues por la tarde solemos hacer pues ya actividades más culturales, de salir al centro, enseñarles los museos, y por la noche el programa de ocio para que también puedan pues, ser partícipes de lo que pasa aquí. Els estudiants valencians ja van estar a Finlàndia el passat mes de març i l'última setmana d'agost aniran a Holanda per a completar i finalitzar l'intercanvi que se celebra enguany per primera vegada.